Bon dia Marina, bon dia Eric, bon dia Andrea. Portem unes setmanes que heu començat ja aquest segon curs de batxillerat. Hem deixat enrere unes vacances i hem deixat molt més enrere una educació secundària obligatòria i tenim per davant un futur universitari o formatiu. Com estem? Bé, bastant bé, la veritat. Bueno, a veure, una mica estressada amb tot el que és segon i tot la CL i el treball de cerca i tal, però bé. És que el canvi de primer a segon és brutal, És brutal, sembla que no, però sí. Sí, la veritat es nota bastant i al final també t'avisen des del principi i ja tens expectatives de he de començar a ficar-me les piles i al final doncs hi ha pressió, es nota la pressió. Jo voldria preguntar-vos, si pensem a nivell acadèmic, a nivell purament acadèmic, quan sentiu la frase que a vegades es diu sortir d'una zona de confort, sortir de la zona de confort, per vosaltres, què significa? A veure, per mi, sortir de la zona de confort és fer allò que tu realment no et sents molt còmode fent. I això realment podria ser tan bo com dolent. Per exemple, si jo sortir de la zona de confort és anar a dinar sol a un restaurant, és bo per mi perquè puc passar temps amb mi, però un altre podria ser, vaig a ficar un exemple molt heavy, però si sortir de la zona de confort per mi és anar de festa i beure molt perquè els meus amics també ho fan, això no sempre, o sigui, sortir no sempre és bo per mi, però hi ha vegades que pot ser molt beneficiós perquè vulguis o no, et treus pors, et treus tabús també i creixes més com a persona al final. Per mi la zona de confort és tot allò que coneixes i tot allò sobretot que saps que se't dona bé, entre cometes, no? Saps que pots fer-ho i saps com fer-ho. I sortir llavors de la zona de confort és tot això que, com deia l'Eric, que et dona por, on no estàs còmode, on no has provat mai i pots reportar beneficis bons i dolents. Jo personalment crec que sol donar més beneficis bons que dolents. Sempre que tu surtis d'aquesta zona de confort perquè vols sortir de la zona de confort. O sigui, és molt diferent el sortir de la zona de confort perquè tu realment sents que vols provar coses noves i perquè és una decisió teva que sortir per pressió de l'entorn o perquè els teus amics et diuen que surtis. Per mi la zona de confort és l'espai conegut, per dir-ho així, no? Ens sentim realment còmodes, l'espai o les situacions que coneixem i les que nosaltres dominem, per dir-ho d'alguna forma. Jo l'esport que porto fent des de tota la meva vida és una zona que jo sempre domino i a la que sempre em sento còmoda. I jo crec que una característica de l'espai de confort normalment és el sentir-te còmode i sentir que tens el control. Al final, aquest espai és un espai on tu tens el control, la majoria de vegades. I en contraposició, l'espai que no és de confort és en el que tu no tens tant de control. Poden ser per diverses raons, lògicament, o per falta d'experiència, per falta d'habilitats, etc. Però és això, l'espai no tan conegut per tu. Al final, jo crec que sempre que surtis de l'espai de confort, creixeràs d'alguna manera com a persona perquè al final sempre obtindràs una sèrie de coneixements, una sèrie d'experiències noves que t'enriquiran. Però sí que has d'anar amb compte a l'hora de sortir perquè, esclar, has de fer-ho voluntàriament i sent conscient de les teves capacitats i dels teus límits. Pensem en l'àmbit escolar on esteu, una escola de la Salle, penseu en l'àmbit acadèmic que esteu fent, batxillerat. Quines coses concretes us donen confort? I també perquè aneu pensant, per exemple, quines zones en l'àmbit acadèmic, escolar, de l'espai on esteu, us generen sortir d'aquesta comoditat, d'aquesta seguretat en l'àmbit acadèmic, coses concretes que potser us fan estar més còmodes o més incòmodes a nivell acadèmic, amb els vostres estudis, amb els companys, amb els professors. Mira, jo et puc dir ara una ràpida que és tant
que puc relacionar-te amb com sortir de la zona de confort com estar-hi. Estar-hi, per exemple, el no participar a classe, no fer preguntes, a mi personalment em costa bastant a l'hora de preguntar davant de tota la classe o d'aixecar la mà, respondre preguntes, etc., qualsevol cosa, i alhora sortir de la zona de confort és fer un esforç extra per aixecar la mà, preguntar si no has entès les coses, etc., que és una cosa que en el moment que ho fas normalment et genera una inseguretat, normalment depèn del teu caràcter. Per mi, personalment, la zona de confort són totes aquelles assignatures o tasques on sé que se'm donen bé, normalment, no? Aquelles són a les que treus millor notes, com per exemple, per mi les literatures són una cosa que m'agrada molt, són una cosa que normalment se'm dona bé i que trec bones notes. I llavors, per mi, això potser és la zona de confort i, en canvi, si hagués de fer, jo què sé, física, que no faig des de fa com 3 o 4 anys, doncs estaria fora de la meva zona de confort, evidentment, perquè no és el que m'agrada tant. Sí, bueno, jo en el meu cas, més que una assignatura, que també és veritat que evidentment hi ha facilitats, no? Per exemple, a mi se'm dona molt millor parlar-te de fer la fonètica de català, se'm dona superbé, però, per exemple, potser castellà, el tema de la sintaxis, ostres, em costa moltíssim perquè són tots iguals. Llavors, però més que assignatures, jo crec que són tipus d'activitats. Per exemple, avui a religió ens han suggerit que dibuixéssim allò que tu creus que és transcendent per a una persona. Clar, jo que sé que soc molt bo dibuixant, o almenys jo crec jo, sé que és una zona de confort, perquè sé que em sortirà molt bé i sé que, a més, puc expressar el que jo estic pensant amb un dibuix. Quan es tracta ja de fer, no exposicions, però exàmens d'escrits. Els exàmens d'escrits se'm donen fatal perquè em poso molt nerviós i em poso tan nerviós i tan insegur que és sortir de la meva zona de confort, llavors és allà quan sé que fallo. I allà és sortir de la meva zona de confort és fer un examen escrit individual, per exemple. Per mi és més de tipus d'activitats que no assignatures o temes concrets. Heu parlat abans de que sortir de la zona de confort pot tenir aspectes positius i aspectes negatius. I heu subratllat un aspecte positiu, que és que sortir de la zona de confort et permet créixer. Les persones tendim a estar en la nostra zona de confort, comoditat, seguretat, control. Jo us pregunto quines són les resistències que tenim tots, més o menys, a sortir d'aquestes zones de confort que d'alguna manera no ens obren la possibilitat de créixer. Quines són les resistències que veieu en les persones o en un mateix que fa que un no es tiri a la piscina, per d'alguna manera dir-ho? Jo sobretot el que veig a mi i en els altres quan parlo d'aquest tipus de coses, normalment és una por bastant extesa, que és la por al que diran els altres. Normalment, el que comporta, a vegades no, lògicament, però normalment el que comporta sortir de la teva zona de confort és exposar-te als altres. I al final sempre tenim aquesta visió o aquesta preocupació de què diran els altres si em veuen fer-ho malament o si fallo, etc., que és normalment el que ens para i el que evita normalment que sortim de la nostra zona de confort. Sí, és el que ha dit ella. A més, a mi m'agradaria afegir-li, a més de la por social del que diran, perquè en realitat a tothom li fa por d'una manera o d'una altra que la gent tingui una mala imatge d'ella. Això està clar, perquè vivim en una societat i, vulguis o no, has de tenir una relació, bona amb tothom i has de tenir la millor imatge possible, però a part d'això, jo crec que ja és cosa d'una societat en la que vivim que és bastant productiva, has de ser molt productiu 24 hores i no has de cagar-la, la por precisament a cagar-la, a fer-ho malament, i justament normalment quan la cagues es dona en moments on tu no estàs segur a tu mateix, que justament és sortir de la zona de confort, la gent ja és que no ho intenta. Diu, jo ja sé que sortint de la zona de confort, que és, per exemple, ser un primer voluntari a fer un exercici, diu, com que tinc molta por de cagar-la perquè no estic segur de mi mateix, ja és que no ho intento perquè si ho dic, ostres, veuran que no sóc molt bo, es riuran de mi, o potser fins i tot la profe em pot agafar, no mania, però si ja té més l'ull ficat perquè t'has equivocat i no t'hauries d'haver equivocat en aquest temari que ja hem après, saps? És
jo crec que és més la por al fracàs que ens ha imposat una societat tan productivista que sempre ho has de fer tot bé i sempre has de fent coses. És que realment ja ho entenc tot. Però és bàsicament, sí, jo crec que és inseguretat, perquè com és una zona que precisament no coneixem i on no estem còmodes, tenim aquesta por a tant el que diran els altres com el fracàs, perquè al final són dues pors que van molt lligades, perquè considerem fracàs, o sigui, moltes vegades considerem fracàs el que els altres consideren fracàs. I llavors, evidentment, o sigui, d'una surt l'altra, perquè són molt semblants. I tornant a allò de no dir una resposta perquè la professora dirà bueno, és que això ja ho hem fet, no sé què, no sé quantos, jo crec que això també és una cosa que limita molt perquè moltes vegades com castiguem, entre cometes, a tota la gent que intenta fer alguna cosa nova i li surt malament. Sí. Llavors, clar, si el que veiem és que la gent que ha intentat coses noves i els ha sortit malament, que és perfectament vàlid que surti malament alguna cosa nova, si el que veiem que la reacció a això és riure'ns o enfadar-se o el que sigui, doncs la resta no intentarem ja fer coses noves. No? Perdó, també per continuar el que heu dit i sobretot el que has dit tu, Eric, també insistint una mica més, sent més concreta jo, crec que també al final el format que té la nostra educació, tot i que ara s'està intentant canviar i sí que hi ha noves dinàmiques, al final el format dels exàmens, el format de la forma d'avaluar-nos normalment tendeix molt a això, a com tenir-li molta por a l'error i doncs a intentar sempre això, fer les coses sempre bé i sense cap tipus d'error, perquè al final és el que sempre se'n resta nota, es tendeix a restar nota d'aquesta manera i al final doncs sí que insistir que ara s'estan desenvolupant altres maneres d'ensenyar i altres maneres d'ensenyar, però ja des d'abans sempre se'ns ha educat en aquesta filosofia d'evitar l'error. Clar, però és que, perdó, és que jo tenia una pregunta aquí, és quan... Clar, precisament tu has dit que el sistema acadèmic està muntat així, però clar, després em poso a pensar, perquè jo tinc aquí la dicotomia de si és veritat que un professor es rigui d'un alumne o el faci algun comentari despectiu quan s'equivoca i quan sap que ho està intentant i a més s'equivoca, perquè errors tothom tenim, som humans, no som perfectes, no som Déu, tothom es pot equivocar. Clar, després penso, però les generacions passades també van viure així i avui a dia són persones, molts d'ells són persones cultes, podem veure els nostres mateixos profes, l'Héctor, per exemple, el Rubén, són persones supercultes i s'han educat precisament en aquest tipus d'educació. Llavors és com tinc l'opinió dividida. Aquí no sé què pensar. Ja, però no... Per acabar amb això. Que no crec que al ser una persona culta... O sigui, sí que és veritat que moltes vegades es fan estudis com no, perquè abans els nens aprenien més, perquè tal, no sé què... I a veure, pot ser que s'aprenien més coses, tipus de memoritzar més coses, però jo crec que és més important millor l'educació cap a la que estem avançant, que està més orientada cap al desenvolupament personal i cap a aprendre coses, evidentment, però també a conèixer-te a tu mateix abans de saber-se de memòria la llista dels reis visigots, per exemple. Perdó, última puntualització. I també es pot veure també en la forma que alguns pares tenen d'educar els seus fills. És a dir, és bastant comú que els pares, sobretot, i per exemple, no és el cas dels meus pares i ho agraeixo un munt, però sí que quan parles amb els teus amics ho veus, com pares que prioritzen molt les notes acadèmiques, les notes dels exàmens i aquesta mateixa filosofia que se'ls ha inculcat des de petitons també l'exerceixen a l'hora de ser pares o mares. Llavors, sí. Molt bé, estàvem parlant de les resistències a no sortir de la zona de confort, han sortit les pors, han sortit les inseguretats, han sortit d'alguna manera, jo he escoltat que estem capturats amb la imatge que projectem als altres, sigui els professors, els pares, i com si tinguéssim que respondre a una imatge completa, que no hi hagi fracàs, que no hi hagi errors. Jo us preguntaria ara quins podrien ser els efectes en una persona, en un estudiant, una persona jove com vosaltres, quines conseqüències podria tenir que una persona de la vostra edat, jove, quedi instal·lada sempre en una zona de confort, que mai
arrisqui, mai s'aventuri a coses noves, mai se posi en situacions que no domina, que no controla. Quins efectes pot tenir, no només en l'àmbit acadèmic, també social o de qualsevol tipus, quedar instal·lat en una zona de comoditat i de seguretats absolutes i de control absolut? Quins efectes o quines conseqüències? Bueno, jo crec que quedar-se a la zona de confort, tipus estancat, al final evita, no? o retrasa molt el desenvolupament personal d'una persona, tant acadèmic com social, com de totes les maneres possibles. I perquè realment, com deia la Marina abans, sempre que sortim, tot i que les conseqüències siguin negatives, al final aprenem alguna cosa, perquè dels errors també aprenem coses, evidentment. I una persona que mai surt de la zona de confort no està aprenent totes aquestes coses i, per tant, es quedarà com... O sigui, com que no es desenvoluparà com a persona, no s'autorealitza com una persona i es queda com un nivell, crec jo, com molt pla de la vida. O sigui, hi ha moltes més coses de la vida que s'està perdent perquè no vol sortir i no vol expressar de la zona de confort. Bueno, sí, és que també, jo crec que té molt a veure també. Depèn també de l'edat que tu tinguis, perquè, per exemple, una persona de la nostra edat que està entre 17 i jo que tinc 20, depèn moltíssim, o sigui, és una altra visió totalment diferent de la vida, perquè en aquesta edat tu el que vols és, com dir-ho, és no mostrar una mala imatge i per això quan estàs dins la zona de confort, com que estàs més segur, mostres seguretat, llavors és impossible que mostris una mala imatge segons tu mateix. Però clar, després quan ja estàs més gran, comences a adquirir experiències, ja comences a veure que la zona de confort, ja evidentment hi haurà casos, però tampoc és tan difícil sortir-ne d'allà, saps? I és com que t'atreveixes més, no sé, i jo tinc aquesta sensació, són visions diferents, ara mateix nosaltres prioritzem un tipus de... Clar, tenim unes prioritats i ara mateix una de les primeres és ser acceptats socialment, perquè ens estem fent un lloc, perquè pensa que només tenim 17-20 anys i ens queda molta vida i el primer que volem fer és establir una estabilitat social, però ja quan comences a ser més gran, com que ja la tens, cada vegada em fa molta gràcia perquè la meva mare cada dia diu però si ja em moriré dintre de res, m'és igual ja, i surt de la zona de confort, li és igual, i li és igual el que pensen els altres. Llavors, jo crec que depèn també de les edats i de la mentalitat, evidentment. Quina era la pregunta? La pregunta era Social. conseqüències, efectes que pot tenir quedar instal·lats en una comoditat permanent, en una seguretat permanent, i no fer aquests moviments una mica que impliquen progressió, que estava dient l'Eric ara. Doncs, com ha dit l'Andrea, al final et perds un desenvolupament personal que normalment només pots assolir sortint de la teva zona de confort, a més d'habilitats o experiències que et perds. A més, dir que també he puntualitzat que al cap i a la fi cada persona és diferent i no ens hauríem de comparar a l'hora de sortir de la zona de confort amb els nostres companys, perquè a mi em costa una cosa, a l'Andrea li costa una altra i a l'Eric li costa una altra. Jo potser soc més extrovertida i provar un nou esport no em costa i a l'Eric és un món. I en canvi a tu potser anar a sopar sol a un restaurant t'és molt còmode i jo no ho puc suportar. Doncs al final ens hem de conèixer nosaltres mateixos, els nostres límits, les nostres dificultats i ser conscients sempre de que som persones úniques, amb necessitats úniques i ens hem d'adaptar a aquestes. Sí, és que no podem generalitzar. O sigui, l'últim que pots fer ara mateix és, quan parlem de zones de confort, és generalitzar, perquè és el que deia, és un món, cadascú és un món. I sobretot és molt important no infravalorar una persona que no pot sortir de la seva zona de confort, perquè tu no saps quina història té darrere, tu no saps si aquesta persona quan va sortir en el seu moment va ser tan castigada que ara té moltíssima por. És com qui té una experiència traumàtica amb un gos, no? Que de petit tu tenies un gos i quan el vas tocar et va i et mossega la mà. Tu no pots criminalitzar aquesta persona de tenir-li por als gossos, perquè és molt normal que ara mateix tingui por, en la zona de confort igual. I la pregunta eren les conseqüències, no? Sí, efectes, conseqüències... Precisament és el que hem dit, però a més
m'agradaria afegir també el... vulguis o no, dels errors tot s'aprèn. I quan surts de la zona de confort, evidentment la cagaràs, perquè ningú et pot garantitzar que ho faràs tot bé mai. I precisament és canviar el xip de dir, ostres, he fet un error, em vaig a plorar a la meva habitació, és canviar-ho i dir, vale, ploro perquè és molt vàlid plorar perquè t'has equivocat, perquè no hem de reprimir les emocions, però a la vegada dir, ostres, però mira, però ara que he après això, doncs ja sé que no m'agrada això, això i això, o sí que m'agrada això i això i això. I a partir d'allà anar ampliant-la a poc, fins, evidentment no és tancar-la, perquè tothom té la seva zona i no tenim per què trencar una zona de confort on estem bé, però sí és anar ampliant-la, i anar-la ampliant precisament també et fa ser més valent i més segur de cara als altres, i això et dona moltes oportunitats en un futur amb la societat. Perdó, per començar, perquè abans no he parlat pràcticament de les conseqüències. Una conseqüència que també veig bastant clara és quan, per exemple, si una persona tendeix a no sortir mai de la seva zona de confort, al final, quan tu més endavant vulguis sortir, se't farà un món, perquè al final mitifiquem, tenim molt de por a sortir de la zona de confort, i si seguim sense intentar-ho, ni que sigui mínimament, al final se'ns farà una bola i cada vegada ens costarà més. I a vegades va bé, tot i que és difícil i soc conscient que és fàcil dir-ho i difícil fer-ho, però a vegades és més fàcil intentar-ho poquet a poquet per treure'l de por que quedar-te totalment recluït o recluïda, perquè això només el que farà serà allargar la situació i perdó per utilitzar un castellanisme, però un círculo vicioso.